Habitualment, un dia al CECAT és esperar les previsions, monitoritzar totes les informacions que ens arriben a la sala del CECAT, avaluar tota aquesta informació, analitzar-ho i un cop fet aquesta anàlisi es decideix quines són les accions que cal prendre. Per fer aquestes accions, des de la Direcció General de Protecció Civil disposem d'uns plans d'emergència. Són els que ens ajuden a tenir organitzada la millor resposta davant de les situacions de risc. Cada pla d'emergència té una fase. Quan tenim un color verd vol dir que la sala està en situació de normalitat. A l'àmbar voldria dir que ja estaríem iniciant una prealerta. Quan ens referim al codi vermell, fent el símil amb el codi semafòric, ens referim a situacions on ja requereix una activació pròpia del pla. Els plans de protecció civil es podrien classificar en 3 tipus. Els plans territorials, com és, per exemple, el pla Procicat. Després tindríem els plans especials, que són els que gestionen un risc en concret. I, per últim, els plans d'autoprotecció. A la sala del CECAT és molt important l'equip humà que hi forma part. Hi ha operadors, tècnics de guàrdia i caps d'equip. És molt important que en totes aquestes situacions aquest grup treballi com a equip. Des del Centre de Coordinació d'Emergències de Catalunya, el CECAT, és on s'activen i es desactiven els diferents plans de protecció civil. En el cas que hi hagi una activació de pla, en aquesta mateixa sala es reuneixen també els representants de cada organisme que participa en la gestió de la pròpia emergència, els seus representants tècnics, per poder valorar i seguir en calent aquella situació.